Pertu ha revalidat la seva candidatura aquest cop amb més claredat que fa 4 anys. Un 43% dels votants van escollir la papereta de la llista que encapçala Miquel Àngel Ribes, 110 vots més que en les anteriors eleccions, el que els va permetre obtenir 4 regidors, un més que aquesta actual legislatura. El recompte de vots va ser d'infart fins a últim moment, on Pertús va mantenir bona part de l'escrutini amb 5 regidors i, per tant, amb majoria absoluta. Va ser a la recta final que es va quedar només 11 vots d'aquest resultat, modificant el repartiment d'escons l'altre protagonista de la nit, tot per Ascó. El partit liderat per Josep Jaimot sumava un nou regidor als 2 que es mantenien des de l'inici del recompte i es convertia en la segona força més votada gràcies al 26,62% dels vots, 112 paperetes més que l'any 2019. El partit més castigat va ser el d'Implicats per Ascó, Esquerra Republicana, que perdia un regidor i es convertia en la tercera força més votada, amb el 20,52% dels vots. Si ho comparem amb les eleccions del 2019, ha perdut 77 votants. I finalment, complint amb els pronòstics, Junts per Ascó es manté fora del govern local, com ja va passar en els anteriors comicis. La campanya erràtica d'Àngel Bret passava factura i només aconseguia 38 vots, quedant sense representació al govern municipal. Amb aquest escenari, els diferents partits poden buscar aliances per formar govern, així que de moment encara no hi ha res clar. Això és el que deien els portaveus dels partits. Hem de mirar de poder formar govern, no? Llavors, doncs ara tenim un parell de setmanes fins que no constituïssim els ajuntaments, doncs per parlar amb les altres formacions polítiques per a veure si podem formar govern, no? Per tant, no està tot dit encara, ho hem de parlar bé, hem de contrastar els programes i bueno, veurem que cap a on tirem, no? Hem de, sobretot, doncs poder fer confiança de que tindrem aquesta capacitat de fer-ho, entenc que sí. Bueno, ara nosaltres, com a partit que estem allí amb dos regidors, haurem de veure quines són els plantejaments que se mos fiquen damunt la taula, veure quines són les línies roges que no passarem i estem oberts a les propostes que mos facin. Bueno, nosaltres ja vam dir a la ràdio, i ho hem dit també al casal, i ho hem dit en tots, vull dir, mans obertes a tothom i, bueno, doncs el que sigui, vull dir, ara mos hem de sentar, hem de parlar, i lògicament estem oberts, doncs, a formar govern en, bueno, doncs, en la força que creguem convenient. La jornada d'ahir va venir marcada també per un augment dels vots nuls, el doble que al 2019, així com la participació del 78,53%, que va ser gairebé 6 punts menys que en les anteriors eleccions.